cavernícola. La inversió. Ja tinc! Ai, coseta preciosa! Ai, mare! Per poc! Ai, mig, Max! Fes el favor de mirar per on vas, Fred! Dóna'm el garrot! Ja tinc! Quina floreta més bonica! Li la regalaré a Emma! Li encisarà! La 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 la. Vine, xicotet, vine! Acosta't una miqueta més! Hola, Emma! Mira el que et porta, princesa! Fred, m'has espantat la presa! Ai, jo no volia! Ai, jo ho lamente! Oh, va, no passa res, Fred! No plores, no patisques, home! Gràcies per la flor! Sí? De veres t'agrada? Oh, ja ho crec! És molt, molt bonica! Espera'm! Avui tindrem cor per sopar! Ai, quina preciositat! No és una dolçor? Pardalet, vine ací! Vine amb el pare! Dis-li hola a Emma! Emma! I ara diràs pare Freddy! Pare Freddy! Oh, però què li passa a Fred? Es comporta com Max! Oh! Hola, Emma! Endevina! Sorpresa! Oh, endús-te això! Que no t'agrada el meu regal? Però a tu què et passa? Max, para ja! Adéu! Ei, princesa! Per què passes de mi? Dones, no hi ha qui les entenga. Estic fart! Ai, però què és això? Això és terrible! Quina decoració més lletja! Silenci, silenci! Estic intentant dormir! On pares? Fill granoteta! Estàs ací! Tanca eixa bocota! Tanca-la, t'he dit! Tanca-la! Tanca-la! Vine cap ací, babosa! I ara què passa? Quieta, punyetera! És una ordre! No ho facis, Max! Tu mut, princesa! No he acabat! Fora d'ací! Ai, quieta, t'he dit! Quieta! Quin empastre! Quina son! I ara què passa? Fred! Es pot saber què fas? Bon dia, Emma Perleta! Com que tenies la cova feta un desastre, he pensat que no li vindria mal una neteja. He passat una miqueta al drap. Oh, quin vestit més bonic, Emma! Està realment preciosa! Ah, sí? Bé, gràcies. Esto se'n farà un pedre en la xaveta. Hola, Emma! Mira el que t'he portat. Oh, Max, emporta't eixe animal pudent. Pudent? Oh, això està farciré de gèrmens. Gèrmens? A tu et donaré jo gèrmens, cap de suro! Quins aires, no, Max? Emma, tu creus que estos pantalons em fan gros? Oh, no patisques, Fred. Et paren de categoria.
categoria. Ai, quin dia més bonic! La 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 la! Oh, ai, gosset, gosset! Coseta bonica! La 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 la! Mira'l, mira'l! Ai! No te'n rigues. Per què no me n'he de riure? Tu mira'l i en pau! La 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 la. Oh! Dino boniquet! On vas a solitis? Ja! Auxili! Oh! Fugiu! No, no em mossegui! Sóc guapíssim! Mira quina planta i quins músculs! Auxili! Ajudeu-me! Ajuda! Ai, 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 ai! Pressa, Max, hem d'ajudar-lo. Jo passe! Max, fes això, Max, fes allò. Però què vos heu pensat? Ei, hola, Freddy Rei. Ei, estàs bé? Que no m'has vist vindre? Ja, t'ho he dit 1000 vegades! No em llepes! Ai, que bé, tot torna a la normalitat. De normalitat res! Ja estic fart! Ai, i ara què li passa? Topar, topar, topar! Tots topen amb mi! Això no és normal! Està clar que... Ai, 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 pobret pardalet meu! T'ho he dit 1000 vegades, no em llepes. Em recorda una miqueta a Fred. Ai, per cert, on està? Oh, no! Fred the Gay Man. This man is cold. Fred the Gay Man. He's not a man. He's a good man. His name is Fred. Fred the Gay Man. Not interested.